Almón Dolç de Maco, tu tienda de chuches en Sant Andreu de la Barca. Chucherías para todas las edades, sin olvidarnos de aquellos que necesitan un trato especial. Golosinas sin azúcar y sin gluten. En Almón Dolç de Maco, pensamos en ti. Y si preparas una fiesta de cumpleaños, comunión, un bautizo o una boda, tenemos lo que necesitas. Estamos en la Avenida Constitución número 49, local 1. Almón Dolç de Maco, tu tienda de chuches. Cançons per aprendre, com són el Bon Dia. Qui sóc jo? O els dies de la setmana són les que la Damaris Gelabert i la seva banda han interpretat en concert al Teatre Núria Esper. Un Teatre Núria Esper que ja va exaurir fa dies les localitats per assistir a un concert d'implicacions, pares i mares, i sobretot els més petits han cantat, ballat i tocat les palmes al ritme de la música de la Damaris. Doncs jo crec que el secret és que les cançons els hi enganxen, són cançons que ells estan acostumats a cantar a l'escola i en l'entorn educatiu, també a casa, ara ja les canten també a casa amb els papes, i penso que és això, és com quan nosaltres anem a un concert i tu ja t'has escoltat el disc abans i pots participar de les cançons, jo crec que és la mateixa idea. Ells venen però ja se saben les cançons i llavors gaudeixen molt de cantar-les amb nosaltres. Cançons que creen addicció. Sí, és que el que passa que els nanos ja ho saps, quan els agrada alguna cosa, doncs els agrada repetir-la molt perquè els hi dona molta seguretat. I per això les cançons i les que tenim penjades amb el YouTube tenim moltíssimes visites perquè els nanos les tornen a veure, i necessiten molt aquesta repetició. Poder un dels objectius sigui introduir els més petits al món de la cultura i la música. Doncs això ens agradaria, no? Que gràcies a aquest tipus de concerts els nens s'acostumin a venir als concerts, al teatre, a veure qualsevol tipus d'espectacle i sigui per ells algo bonic, interessant i sigui algo com per fer amb família cada setmana. Des dels més petits de la casa fins als més grans, tots han pogut gaudir i passar una bona estona aprenent a comunicar-se amb el llenguatge que va més enllà de les paraules, la música. Pues ya lo sabes, cuando te pregunten cómo te has enterado, tenlo claro. Di por Sant Andreu Televisió.